Benvinguts a un entrenament d'intervals d'alta intensitat i avui farem cardio junts, però això sí, suau i sense impacte. Comencem amb la famosa V baixa que fèiem tots al col·legi per entrar en calor. Però pugem una mica el ritme perquè això ja hem dit que és d'alta intensitat, així que hem de començar a suar. Molt bé. No voldria que et multessin per haver-me robat. Provem de moure els braços. T'ho juro que és guapíssima. Va, mantenim el ritme. Vermellíssima. No Va, pots pujar una mica més. quan em mires em mates. I tinc por que algun dia la Som de festa. sorti una altra. Mantenim la coordinació. Preguntar-te com estàs. Va, queden 7 segons i començarem l'exercici. Molt bé. I som-hi. Que chévere, que chévere, Va, que chévere ho esteu fent. que chévere. Que cuando deixas y no treballes i només Va, més ràpid. barra. Que chévere, que chévere. Va. El dilluns millor no em parlis, el dimarts atac de cor, i el dimecres no sabria. Va, seguim el ritme de la música que ens acompanya. Jo us estic fet pena, el divendres és com tu, i se'n gana de les mans Va, molt bé. Passem al següent, amb tu. Que chévere, però recuperem. la migdiada. Que chévere, que Mantenim el moviment les cames, cuando deixes i no però anem recuperant les pulsacions i la respiració. chévere, que chévere. Molt bé, ara passarem a aquest exercici famós que hem fet tots al col·le. Diumenge no se'n surt, Va, molt bé. la tarda ja comença a I fer-se fosc. amb la mà oposada anem a tocar el genoll. Descansar com és degut, seguir el ritme de la... Va, anem pujant una mica més al ritme que podem. Amb la música. Que chévere, que Va, la migdiada. Que chévere, que chévere. pugem més els genolls, si podem. Si no, tornem on estàvem abans, aquí baix. Que chévere. Però segur que una mica més sempre es pot. Va, 3 segons i descans. Va. Molt bé. Anem recuperant cames, perquè ara començarem a baixar. Obrim les cames al nivell de les nostres espatlles i baixarem. Si ho deixéssim Som-hi. agaféssim Va, anem caminant, el món. arribem a la planxa i cap amunt. Tornem a pujar i cap avall un altre cop. Què passaria si ho No ho deixem, Mantenim deixéssim un dia i expirem pel món? i cap a dalt. I un altre cop. Va. Només nosaltres som. Quan fem la planxa hem de quedar rectes. Mira, us ho faig. I em quedo un cara de Veieu? i només amb una I tornem a pujar. deixat tot petrificat. Va, descans. Ho esteu fent superbé. Tot era com si Hem de començar a notar una mica l'esforç, perquè això voldrà dir que ho estem fent bé. deixa el món Obrim les cames, dels moments que aquest postura bastant natural i cap avall. parla amb algú que et mol. Baixem suau i pugem suau. De costat veieu l'esquena sempre recta. I observem els peixos dins de l'aigua. No és suficient només en fem l'exercici. Hem de pensar en els músculs que estem treballant i els hem de notar. Una vida amb mi s'imagina. Si ja ho diuen, que la millor forma d'aprendre els músculs és fent exercici. Va, avall. Què passaria Va, si ho 2 més tot? Agaféssim un dia i ens pirem. i descans. Molt bé. Ara baixem. Ara ja hem tingut una mica de contacte amb la planxa, però ara planxa completament. Però abans ho hem fet amb les mans, ara ho farem amb tot això. Som-hi. Com veieu, hem de quedar completament rectes i força d'abdomen. Va, molt bé. Mantenim la respiració, com més tranquils estiguem, més ràpid passa el temps. Va. Passa lent aquest minut, Va, 5 segons. No baixis. Ja ho tens. Ara sí. Va. L'últim exercici del bloc.
em flipa bastant. Fem que baixin les pulsacions i ens preparem amb les cames una mica obertes per l'exercici que vindrà. Tot el que hem vist Som-hi! és bastant flipant. Va, que és l'últim exercici, no marxis, queda't aquí, Tot el que hem viscut. perquè aquí ho anem amb tot o no anem amb res, ja ho sabeu. Va, aguantem, aguantem. Quan miro enrere 20 segons. la meva sort. Va, que ho estem fent superbé Fins al dia que em i després ho agrairàs. que el temporal m'agafi molt. És bastant Que et costa molt, doncs no baixis tant. Però jo hi confio. Confia i tu també. Va, i un segon i descans. Molt bé, ara ja estem tornant a la calma, estirem una mica les cames i comencem a marxar. Penseu que ara al final el cos ja està actiu i només que hem de fer és que s'adoni que ja anem a descansar. Tornem a moure les cames. Això només ho heu de fer si el vostre entrenament acaba aquí. Si voleu fer una altra repetició, torneu-hi. Molt bé. I ara mantenim la cintura quieta i nosaltres anem donant tombs per estirar. Va, molt bé. Si això és el regalet. Això són les postres de l'esport. Va. que m'agradi tot de tu. Em flipa bastant tot el que hem viscut. És bastant flipant que m'agradi tot de tu. Em flipa bastant Si us ha agradat ja ho sabeu, podeu tornar-lo a fer tants cops com vulgueu. que m'agradi tot de tu. Em flipa bastant tot el que hem viscut. Això és tot, molt, molt bé. I res, espero que us hagi agradat. Ja sabeu que teniu altres entrenaments penjats i si us ha agradat aquest, doncs aquí us espero per la propera. Adeu!